Bon dia, som Ernesto Lariaga, som el director de l'IES Sa Colomina. I respecte a l'FP bàsica, bueno, jo crec que al principi va sortir tot amb el tema dels PQPIs, que eren antigament, abans del canvi de normativa, i llavors ja els professors que estaven implicats en això tenien o varen prendre consciència de que era molt important recuperar aquest tipus d'alumnat que entrava en un tipus de formació que estava una mica fora de tot, però que se'ls havia de donar una sortida. Nosaltres, quan rebem els alumnes, els rebrem de diferents centres de l'illa i de diferents parts de tota l'illa, i durant el primer trimestre el que fem és fem cohesió de grup. Molts d'ells venen molt desmotivats, sense ganes de fer res, molt enfadats amb el món, inclús amb el món educatiu, i ells nosaltres el que intentem és calmar tot aquest malestar que porten dins. Durant el primer trimestre aquest és el nostre objectiu. És veritat, no només fem això, evidentment també donem continguts, però la nostra prioritat és que ells vinguin a gust i vinguin calmats. Quan això passa, ja la resta és molt més fàcil. El programa d'FP té com diguem, dues meitats molt diferenciades. Són 19 hores de totes referides als mòduls d'informàtica, 19 hores que són les que dona Chechu, i després hi ha 11 hores que estarien referides a les assignatures de l'ESO. I al arribar allò, imagina't, estan allí muntant, desmuntant ordinadors i de sobte arriba la profe a donar mates o a donar català o castellà. Jo vaig fer l'any passat un curs de Mindfulness i vaig pensar, bueno, i per què no ho poso en pràctica amb els alumnes? I des de l'any passat, sempre que entro jo, ells saben que quan me veuen entrar, se'n van a la taula a fer el minut de silenci. Ells li diuen el minut de silenci. I sempre abans de començar la classe fem un minut o dos o tres, depenent de si us veus que estan bé, doncs igual són dos o tres minuts. I a partir d'ahir jo ja comencé la meva classe. És el moment que ells estan en silenci i és el moment en què ells m'estan escoltant. A partir del segon trimestre sí que començam el projecte de la creació de l'empresa. És una simulació d'una empresa. L'objectiu d'aquesta empresa és donar servei informàtic a aquest centre i a les escoles adscrites al nostre centre. Les primeres tasques són la creació de l'elecció del nom, la creació d'un logotip, fent targetes de visita, fent flyers per fer una publicitat. Després també fem una presentació digital que ens serveix per anar a les escoles i oferir els nostres serveis. Quan nosaltres anem a les escoles, depenent de l'escola, n'hi ha escoles que reuneix a tot el claustre perquè nosaltres fesquem la presentació, que la fan els alumnes, evidentment, i oferim els serveis. I a partir d'ahir ells veuen quines mancances tenen a nivell informàtic, doncs potser s'ha de canviar un disc dur d'un ordinador. Doncs nosaltres anem i canviem el disc dur. Aquest ordinador s'hauria d'instal·lar tot el sistema operatiu. Doncs ho fem, instal·lem les aplicacions que necessiten. L'objectiu és donar el servei a l'escola i que l'escola ens faciliti material perquè els nostres alumnes practiquin i que treballin amb casos reals. És com avançar les seves pràctiques per aprendre d'elles.
Mi hijo llegó aquí tras un proceso bastante doloroso de otro instituto, donde constantemente recibía sanciones, amonestaciones, lo expulsaban y teníamos muchos problemas familiares, puesto que tampoco le creíamos, no se le daba el beneficio de la duda y tras muchos disgustos decidimos que el niño salía del instituto anterior y que iba a entrar aquí en Sacolomina. Soy Mar Barragán y hice la formación profesional básica en el Sacolomina de informática con Chechu. Y bueno, y gracias al FP se me hacían las clases más amenas, más divertidas. Y entonces, pues claro, te diviertes, ya no es lo mismo que estar ahí con el libro todo el día y pues se te hace mucho mejor, más divertido todo. Y desde entonces pues me saqué la ESO y todo y súper guay, todo perfecto, ahora trabajando y estudiando y fenomenal. Al empezar aquí, la primera observación que tuve de que las cosas iban bien es que mi hijo, al sentarnos a comer, jamás había hablado de temas escolares. Nunca quería hablar si estoy bien, si estoy mal. Y la ilusión con que él volvía a casa y hablaba de hoy hemos estado en un centro, o hemos estado con unos niños, o hemos estado en un centro de mayores, haciendo las prácticas del tema de los ordenadores, me dio que pensar que las cosas iban bien y a raíz de eso han ido cada vez mejor, cada vez mejor. La implicación de los profesores, el ver que cada día se implicaba más y sobre todo la actitud con la familia, con los compañeros, con la gente. Hasta que ha llegado el momento que mi hijo ha hecho sus prácticas, ha salido de aquí. Hoy en día ha decidido seguir haciendo unos estudios por la tarde y trabaja durante el día y no tengo queja alguna de él. Es un chico formal, honesto y bueno, supongo que la edad del pavo le ha pasado, pero casi se nos va de las manos y gracias al instituto estoy contentísima.